temps. Clar, nosaltres nens. Fem horari escolar, infantil, totalment. I avui ens acompanya en aquesta reflexió del conte la Susana Espinosa. Bon dia, Susana. Molt bon dia, Maria. Molt bon dia, Sergi. Bon dia. Us la presentem. Ella és gorbatana de naixement. Això m'ha cridat molt l'atenció. A veure, tu no vas néixer com la majoria de nens de la comarca a l'hospital, a l'Aliança de Vic? Sens dubte, vaig néixer com tothom a l'hospital, però sempre m'agrada recordar que jo sóc una gorbatana de naixement en el sentit de que allà tinc les arrels i allà ho tinc tot. Però jo sempre dic que sóc de naixement, encara que físicament fos en un altre lloc. Doncs sí, ja em vaig muntar la pel·lícula de que la teva mare va tenir un part a casa on contractava les llevadores. Doncs és cert que ma mare va tenir parts a casa perquè la meva tieta era llevadora i algun dels meus germans sí que va néixer a casa, però no va ser el meu cas. Jo ja vaig néixer a l'hospital. Doncs la Susana Espinosa és gorbatana de naixement, eh? Advocada exercent a Vic, mediadora familiar i en dret privat. Actualment, membre de la Comissió de Mediació de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats de Vic i de CICAC, Consell d'Il·lustres Col·legis d'Advocats de Catalunya. És que això em costa dir-ho, perquè això de tan il·lustre... Però s'ha de dir així, eh, Susana? S'ha de dir així. És molt important. Ella, la Susana, és una persona que li agrada trobar solucions als problemes i a la vegada és un repte constant que fa que la seva professió li agradi encara més. Sí, és així? Jo sempre he dit que si em dedico al que em dedico és simplement perquè m'agrada això, solucionar coses, solucionar els problemes que se'm plantegen i a més això, prendre-m'ho com un repte perquè fa que sigui més estimulant, no? Fa que em diverteixi el que faig i que m'agradi, per tant ho disfruti. Estàs ficada amb tot, eh? Però a tots els col·legis il·lustres de Vic, de Catalunya, de tot arreu. Bueno, és que al final som representants dels nostres companys i hem d'intentar doncs, ajudar-los a que tinguin veu en totes les institucions possibles i sobretot amb el tema de la mediació, que és com la gran desconeguda, amb més motiu. Hem d'estar en aquests diferents òrgans per poder pues, fomentar i ajudar a que coses com la mediació doncs, funcionin, a part de l'advocacia que ja té una trajectòria molt llarga, però en canvi la mediació és la gran desconeguda i creiem que hem de participar en aquestes institucions per poder difondre el que és. Susana, ens pots fer... Sergi, volies tot? Jo volia explicar una petita anècdota. És que em fa molta gràcia, amb això d'il·lustre, perquè jo me'n recordo quan feia l'objecció de consciència, que la vaig fer al Museu de la Pell, que jo era el que estava encarregat d'atendre la gent i tenia l'ordinador allà. I tenia tota la base de dades de tota la gent que arribava informació de lo que eren les activitats que feien al Museu de la Pell. I me'n recordo que vaig canviar el meu nom i vaig ficar excel·lentíssim i il·lustríssim senyor Sergi Pérez. Me'n recordo que m'arribaven cartes a casa com il·lustríssim. I em feia molta gràcia. El carter devia flipar. I em va dir, qui és aquest tio? Ja està. És que abans jo li comentava, ostres, això d'il·lustres, no? Sí. El col·legi d'il·lustres, i ell em deia, diu, ja sé que pot sonar molt pompós, però és que, per exemple, el Col·legi d'Advocats de Vic és un col·legi il·lustre, i s'ha de dir així, no? Sí, sí, tal qual. En aquests moments em sembla que com a il·lustre està a Barcelona i Vic, i efectivament té la seva importància burocràtica, no té... dins del que és l'administració aquest tipus de diàleg és important, no li pots dir doncs això a un conseller o al propi president una altra cosa, per exemple, que no sigui excel·lentíssim. Sí. Que no sé, són com aquestes... Bueno, són aquestes coses de protocol, no? Que s'han de seguir i que no es poden saltar. Doncs ho deixarem així i no ens hi ficarem pas nosaltres, oi, Sergi? No, ja. Excel·lentíssim. Il·lustre Sergi Pérez. Un bon dia també he de dir que va deixar d'arribar-me les cartes quan ja no treballava al Museu de la Pilla i pensava, mira, se n'han adonat. Fa uns anys sí, va ser molt divertit, això. Doncs comencem pel conte d'avui. Es titula El maestro secreto. Un hombre encontró al maestro secreto, Kir, trabajando como barquero. Kir leyó sus pensamientos y le dijo, si yo me acerco a la gente en la calle y les digo qué deben hacer, ellos pensarán que estoy loco o que estoy haciendo para mi provecho, y no lo harán. Si me he visto como un sabio o como un hombre rico y les aconsejo, desobedecerán o simplemente tratarán de complacerme en vez de intentar complacer aquello que represento. Pero si me mezclo con la gente y dejo caer una palabra aquí y una palabra allí, algunos escucharán. Del mismo modo que tú me has reconocido y otros miles no lo hicieron. Toma ya. Toma ya. Tela marinera.
Doncs, Susana, com que el programa es diu La perla dins el conte, quina perla hi has descobert tu en aquest conte? Doncs, primer de tot, dic que agraïda de ser cercadora de perles. Trobo que és un terme preciós, no? Som cercadors de perles. Doncs, només per això, molt agraïda. Què hi he trobat? Doncs hi he trobat alguna coseta. Hi he trobat alguna, i més d'una. D'entrada, crec que parla d'una cosa molt interessant, que són els mestres invisibles. Mm. Els mestres invisibles, que n'hi ha moltíssims, ja no sigui només de paraules, sinó d'actes. Mm. Jo crec que és aquesta mena d'aprenentatge de la vida, o sigui, tot ens pot ensenyar alguna cosa. Llavors, d'entrada, el primer que veus quan llegeixes, o en aquest cas ho vaig veure jo, va ser això, no?, de dir, és que realment en qualsevol moment podem aprendre alguna cosa. I també la part que parla una mica de en aquest cas d'aquest mestre, la modèstia, no? La modèstia que té de tot i ser un mestre totalment amb una, segurament importantíssima, una trajectòria importantíssima, decideix fer de barquer algo tan simple i tan senzill només perquè el seu missatge pugui arribar de la manera més adient. Perquè aquí el missatge, és a dir, es dona més importància al missatge que no a la persona que transmet el missatge, no? És el que ha d'acabar arribant a la gent, no? Sí, totalment. Clar que no, el missatge es dona més importància al missatger que al missatge, sí. És que alguna cosa no hem entès, no? Mm. Perquè a vegades els missatgers també fan coses que dius, bueno, no s'entenen massa, no? Però el missatge és el que perdura moltes vegades. Estic molt d'acord amb el que dius, eh? I aquests mestres invisibles penso que estan a tot arreu. Sí. Que passa que jo a vegades m'agrada diferenciar entre el que és... Jo penso que tothom et pot aportar alguna cosa a la vida, tothom et pot ensenyar moltes coses, però m'agrada diferenciar el que és una lliçó de vida del que és un mestre de vida. Uh-huh. En el sentit de que, per mi, una lliçó de vida és qualsevol persona que et fa descobrir coses que tenen a veure amb tu. Uh-huh. I un mestre és aquell que t'ensenya alguna cosa que prèviament ell ho ha comprès i digerit. Uh-huh. Jo penso que tothom és lliçó de vida, però no tothom és mestre de vida. Uh-huh. No sé, una diferència... que deixo sobre la taula. Bueno, perquè un mestre de vida, en realitat, t'acaba transmetent una... com una manera de concebre també la vida, no? Vull dir, és molt més ampli, no?, que una lliçó. Una lliçó és una cosa molt puntual, molt cap aquí. I l'altre vol dir, amb tot això, tot es pot com emmarcar, no? Tota la teva vida es pot emmarcar amb aquesta filosofia, per dir-ho així, no? Sí. A més, hi ha... És cert que a més, els mestres... Per exemple, una de les coses molt interessants que parla el conte és justament no parlen de consells. No parlen... Crec que estem molt acostumats a una societat molt, molt paternalista. Ens basem una mica en que la gent ens guia sempre, des de petits, els nostres pares i mares, els professors i professores... Però, en canvi, és molt interessant perquè aquest mestre diu com si deixés llavors. No necessàriament t'ha de dir t'estic aconsellant, t'estic dient... No. Ell m'ha agradat aquesta sensació de que et deixa una llavor que en alguns creixerà i serà doncs, fruits de la seva vida. I hi ha moltes maneres d'ensenyar, no? Mm-hmm. És cert el que dius totalment, no? Pots ensenyar sent un veritable mestre o pots ensenyar simplement per el teu exemple, no? Mm-hmm. Està molt bé aquesta reflexió. Sí, a vegades es confon, eh? Un mestre és aquell que t'adoctrina, i jo penso que no. Adoctrinar és donar uns coneixements determinats que tu faràs el que en faràs d'aquests coneixements. Però el mestre, com bé dius, penso que és aquell que ensenya, i a mi m'agrada molt la paraula ensenyar, perquè ensenyar és com mostrar, no? És a dir, t'ensenyo aquest or que porto dins meu, no? En forma d'actes, no només en forma de paraules, sinó en forma d'accions, moltes vegades, en forma de no accions, perquè a vegades una no acció pot contenir molta saviesa, i diria, aquest no fa res, bueno, és que a vegades en el no fer és quan mostres més el teu or interior, no? Dic que sí, jo penso que d'or en tenim tots, i en algun moment o altre sempre estem ensenyant això, no? I saber detectar aquestes perles, tu abans deies al principi, tots som cercadors de perles, no? Pues cercar i trobar aquestes perles d'or que tots tenim dins nostre, perquè tots tenim moltes capacitats, molts talents, moltes coses que tenen els altres que jo no tinc, no? Per tant, saber descobrir aquestes perles en els altres que llavors ens permetran reconèixer les nostres, penso que és una tasca fantàstica, no? Com aquells antics buscadors, exploradors, que s'han
anaven al Klondike, no? Allà a buscar or, no? Pues a veure qui trobava una perleta, pues jo penso que els altres tenen moltes perles, no cal que anem al riu a buscar perles, sinó que les tenim a davant. I també hi ha una cosa molt maca, no? Aquest mestre invisible, no? És invisible perquè qui té necessitat i qui anhela aquest desig de coneixement el trobarà, no? Vull dir, si és molt evident, l'anirà a trobar tothom, perquè voldrà segurament varetes màgiques. Però ell el que fa és tornar-se invisible, barrejar-se entre la gent, i només aquella persona que anhela aquell coneixement el trobarà. Sense buscar aquella vareta, aquella solució, aquell consell. No. Aquell coneixement trobarà, no? Totalment. Vull dir que això... Totalment. I crec que també l'altra cosa que pot reflexar aquest conte és el tema dels prejudicis. No sé com ens movem amb els perjudicis, i a més som una societat plena de perjudicis. Dir-ho ja és un perjudici en si mateix. Imagina't l'abast que té, no? Sí. Però és veritat, no? És cert que quan aquest mestre diu això, no? Si jo em presentés com a persona doncs, rica o sàvia, doncs se'm tractaria d'una altra manera. I és que estem tan contaminats per això, i és el més difícil, no?, a la societat en la que vivim, el superar aquests perjudicis o conviure-hi, perquè superar és complicat, conviure i ser-ne conscients... Ser net, no?, com un infant. Aquí parlem molt dels nens, no? Un nen no té cap prejudici. Un nen està obert, aquesta obertura, no? I després, bueno, si tens sintonia o no sintonia, et cau bé o no et cau bé, però ja està. Però d'entrada ho reps, no? De fet, fixa-se que tenim tots un prejudici de que és un mestre. I llavors és molt divertit perquè tots tenim una mena de descripció interna del que és un mestre, llavors si la persona que tenim davant coincideix amb la descripció que nosaltres ens fem, diem aquest és un mestre. Però si la persona que tenim davant no coincideix amb la descripció que nosaltres, des de la nostra subjectivitat, ens fem d'un mestre, diem aquest no és un mestre. Igual aquell tio o aquella tia té una quantitat d'or bestial per donar-nos, però com que no correspon amb la descripció que jo li faig de mestre, em passa desapercebut, no? I això passa moltes vegades, no? Tu abans deies, Mariana, al final els mestres invisibles depèn de per qui. És a dir, tots tenim diferents capacitats de reconèixer l'or dels altres, no? I en moments de la nostra vida, que la tenim més afinada, i moments que menys, quan a vegades hi ha moments de la vida en què estàs en una fase de recerca, no? Estàs més receptiu a aquestes saviesa que té moltíssima gent, no? Per tant, hi ha una frase que m'agrada molt, que surt a la Bíblia moltes vegades, no? Que diu, qui tingui ulls per veure, que vegi. En el sentit que l'or està davant nostre constantment. Altra cosa és la nostra capacitat d'adonar-nos-en, en aquell moment concret, no? No, i quan deies això de quan no comprenem, no sé què has dit, algú que... Ui, no me'n recordo. Que ho deia abans, ho deia mal. Ahir estàvem amb un dinar familiar, no? I de cop una persona de la família, no? Diu una cosa, no? Perquè aquesta gent és molt rara, tal, no? I en el fons és perquè tampoc no la comprenen, no? Dels prejudicis, no? És a dir, no m'agrada perquè jo no ho entenc, perquè jo no ho comprenc des de la meva visió. És a dir, perquè allò em sembla estrany. I jo pensava, pues tampoc no és tan raro, saps? Però, clar, no ens agrada allò que no comprenem. I per això també els prejudicis de vegades també ens limiten molt, no? No ens donen obertura a coses que ens deixem de perdre, no? Perquè de seguida ja els hi posem una etiqueta i no ens permetem anar més enllà de l'etiqueta, no? Sí, però és que ens venen de tants llocs, els prejudicis. Són interns, són externs, són... creats al llarg del temps i de la gent, de tot. O sigui, realment ens venen de tants llocs que és el que diem. En tot cas, saber-los reconèixer i intentar, amb eines com la que tu dius, no?, el coneixement. És veritat que un de les grans instruments contra qualsevol tipus de perjudici és el coneixement. Si tu coneixes una cosa, et serà més fàcil entendre-la i com a mínim acceptar-la. Jo crec que primer has d'acceptar que estàs col·locant un prejudici. Primer t'has d'adonar d'això, perquè moltes vegades no ens adonem. I un cop te n'adones, obrir-te a descobrir què passa darrere d'aquest prejudici. Però si no te n'adones, moltes vegades ho fem mecànicament, vull dir, no ens adonem. I anem col·locant etiquetes i ens anem encotillant, no? És que fixeu-vos una cosa, en la paraula prejudici, ja t'ho diu ben clar, és a dir, és un prejudici. Jo estic emetent un judici sobre algú sobre el qual no tinc experiència directa. No tinc tot el coneixement total d'aquell fet, i simplement és un punt de vista, una opinió, un angle de la qüestió, no? Però en la paraula ja tu dius un prejudici. Jo penso que el prejudici comença a desmuntar-se sol en el mateix moment en què jo me n'adono
de que estic identificat o enganxat amb un prejudici, és a dir, quan jo veig que un prejudici dins meu és un prejudici, comença a deixar de ser-ho. És a dir, un prejudici té molta força dins meu quan jo dono per sentat que allò és veritat. Però quan començo a donar-me que allà només hi ha un punt de vista i que poden haver-hi moltes més possibilitats que ara potser se m'escapen, ja comença a desmuntar-se, o si més no, no me l'agafo tan en sèrio aquell prejudici. I no agafar-se en sèrio els propis prejudicis o opinions és una porta oberta a poder seguir creixent, aprenent, ampliant. Clar, si jo crec que el meu prejudici, la meva opinió, és la que és i allò és veritat, ja no deixo la porta oberta a seguir avançant i seguir aprenent, no? Però en tenim, eh? Mare de Déu! En tenim molts, de prejudicis. Ho deia, Susana, de tot tipus de prejudicis. Sobre nosaltres mateixos, sobre els altres, sobre la vida, sobre quina alineació ha de fer el Barça el diumenge. Sí, sí. Coses de la quotidianitat i coses més generals, no? Mare de Déu. I de vegades et sorprenen. Jo ara explico el cas d'una de les meves millors amigues. Quan jo la vaig conèixer, vaig emetre un prejudici d'ella. I vaig pensar, jolín, si jo hagués fet cas d'aquest prejudici, m'hagués perdut una gran amistat, no? Sí, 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 sí. No, és el que deies, és que limiten. En la majoria dels casos limiten. I tot el que limiti ha d'estar, no sé, hem de saber-lo superar, perquè és això, és que ja la vida és prou limitadora en si mateixa com perquè a sobre ens posem límits amb coses com algo tan simple com un prejudici, però és cert que el secret és aquest, és ser-ne conscient. Hem de ser-ne conscients, i està bé, al final som una societat que ens dona uns paràmetres i hem de viure amb aquests paràmetres, però hem d'anar més enllà, no ens podem quedar només amb això, no? Segurament jo, si em trobés aquest mestre, li diria, home, està molt bé el que fas, però per què no intentes justament lluitar contra el prejudici que hi ha contra la teva persona com a mestre i fer canviar això, no? Que un savi no sigui considerat un savi en si mateix, que un ric no sigui només tingut en compte per la seva riquesa, i potser aquí estarà la veritable victòria. Està molt bé el que fa ell. Jo crec que aquí la victòria és d'aquell que reconeix el mestre, més que del propi mestre per fer-se fer de barquer. No? Doncs potser ell, el veritable repte estaria en això, no? En superar... Clar, no tinc tan clar que sempre sigui possible lluitar contra un prejudici de l'altra persona. És a dir, més que lluitar és... Al fons, aquest senyor el que fa és mostrar el que té, no fa altra cosa. Llavors, el que dius tu, no? És més la feina de l'altre de que sigui capaç de reconèixer, en aquest cas, la saviesa d'aquest personatge. No? Perquè si jo tinc un prejudici de que aquell és un simple remer que va por ahí i ja està, no? Pot provocar com lluites contra això. Què he de fer? Esforçar-me per mostrar també la meva saviesa? Penso que no. Penso que en el moment en què tu estiguis obert a descobrir, ja te n'adonaràs. Ja el veuràs. No, i ara un altre cop tornant a lo dels prejudicis, perdoneu, però que... És que ja tema, aquí ja tema, no, prejudicis ja tema, Sí, el que no comprenem, no? El que no comprenem, com que no ho entenem i som tan poc humils que no gosem dir, perquè no ens deixa l'ego aquest, no ens deixa dir, això no ho entenc, val? Aquí també hi ha una barrera, no? Vull dir, hòstia, això no m'agrada per dir alguna cosa, la dansa. Per què no t'agrada la dansa? Perquè no l'entenc. Ah, vale, d'acord. O no m'agrada aquesta pel·lícula, o no m'agrada aquest llibre, o no m'agrada tal persona, perquè no la comprenc. Hosti, si féssim aquest acte d'humilitat de dir, és que no la comprenc, i se'm fa estrany... És que si hi hagués aquesta humilitat que dius tu, Marian, una de les expressions més habituals de sentir pel carrer seria, no sé. Clar. Perquè realment no sabem. No. Que pas que ens han des de petitons educat en que hem de ser persones que sabem tot i que hem de tenir criteri i les coses clares, qui ja té les coses clares, que per mi el qui té les coses més clares entre cometes és el que menys clares les té, perquè està identificat amb un punt de vista que és un angle de la qüestió, però primer això és el que tanca la porta, dèiem abans, de veure més enllà, no? Però clar, tenir criteri és el que mola, és el que ven, no? Però jo penso que avui en dia tenir criteri és un problema. O sigui, més que el problema de tenir criteri, el problema és crear-te el teu criteri. No, és que tanques la porta a seguir evolucionant. Si jo tingués el mateix criteri que tenia quan tenia 10 anys, doncs no hauria avançat. No? Si veiés les coses com es veia llavors, seguiria tenint aquell punt de vista d'un nen de 10 anys. Doncs no, he crescut, com hem fet tots, no? Llavors, a mi em fa gràcia, no? Perquè a vegades es dona molt valor a una persona que des dels 20 anys fins a que se'n va a la tumba, ha pensat el mateix. Hosti, quin tio, tenia les coses molt clares. No, tenia molta personalitat. Parlar d'això, de la personalitat. Vaya machaque, no? Sí, i dius, no, però és una persona que no ha evolucionat. No ha vist més enllà, no ha anat més enllà, s'ha quedat enrocat allà amb aquell punt de vista, no ho sé. Sí, sí.
Però igual és que ja ho veia clara des dels 20 anys i ja, tenia, ja, ja va arribar a un nivell de comprensió molt elevat i s'ha mantingut d'aquí, no ho sé. Però d'entrada és com estrany, no? Però això, és a dir, agafar-te amb una... Per això moltes vegades també ha sortit aquí durant els programes, no? Que agafar-te amb fermesa algun punt de vista et dona una falsa seguretat. És a dir, jo si em quedo aquí em sento segur i em sento còmode. Si surto d'aquí... I sóc humil i dic, no ho sé, malo. I després perquè estem acostumats que tothom emet opinions, és a dir, tu te'n vas a... estàs en una conversa i tothom ha d'emetre una opinió d'allò, no? Això és bo, això és dolent, això m'agrada, això no m'agrada, jo què sé. Però que enriquidor que és donar un pas més enllà i sortir d'aquesta creença de que ho saps tot. Jo, per exemple, en la meva professió, una de les coses que vaig descobrir no fa gaire, era que havia de deixar d'aconsellar. Això, dic per una advocada... Sí, és curiós. Jo era una persona que, a més, per lo que em deien i tal, creia realment que era una gran consellera. I mediadora, a més a més. I mediadora. Però és que la mediació em va donar una mica la clau. La mediació, com que en la mediació has de ser totalment imparcial, em va ajudar a veure una altra visió de les coses. I és quan vaig descobrir que havia de deixar d'aconsellar i que quan a mi se'm pregunta alguna cosa tan simple com tu què faries en la meva pròpia professió, no és necessari aconsellar, tu pots donar opcions i deixar sobretot a la persona que es responsabilitzi de les seves decisions. Això jo crec que és una de les coses que he pres i que veig que a la llarga té unes bueno, uns resultats millors perquè la persona és la que al final es fa responsable dels seus actes, de les seves decisions. No m'he tornat a trobar ningú que et digués és que em vas dir tal cosa, em vas aconsellar això. Clar. No, perquè al final són ells. Tu els esperes el millor possible, les possibilitats, les opcions normatives que existeixen, però deixar d'aconsellar, a més, és un consol, eh? Jo estic... Et deus sentir més enlleugerida, no? I un descans, no? Una cosa, he deixat de ser aquella gran consellera de tot i de tothom. I la veritat és que és una de les coses que més m'ha ajudat últimament. Clar, és que el risc, si no m'imagino, és que tu t'acabes d'alguna manera responsabilitzant de l'experiència d'aquella persona que tens a davant. Totalment. I que t'emportes a casa, això vulguis o no. En canvi, si simplement el que dius tu mostres les possibilitats que té aquella persona i deixes que ells triïn, és molt més descansador, això. Total. I a més, el que deia abans, no?, d'aquesta societat paternalista que estem tan... Jo, per exemple, el que deia, en aquest cas la mediació em va portar també això, no?, de donar-nos que nosaltres som els responsables de la nostra vida. Per què hem de demanar consell i que la gent decideixi per nosaltres en tots els àmbits de la nostra vida, en tots, eh? Llavors, està molt bé que cada cop l'ésser humà es faci més responsable, perquè, a més, totes les decisions que prengui sota la seva responsabilitat tindran un resultat molt més... de compliment, de fermesa, de no sé, creure en el que has decidit. Realment, si ve de tu i més de tu, és molt més fàcil de portar-ho endavant. I això és molt bo, perquè es veu molt clar a la societat, no? És a dir, tothom diposita la responsabilitat de la seva salut en el metge, tots dipositem la responsabilitat dels nostres temes legals amb l'advocat, advocada, tots dipositem, fins no fa pas gaire, la responsabilitat de la nostra espiritualitat en el mossèn. Sí. És a dir, que és al·lucinant, perquè nosaltres que ens ho fagin, no? Sí. Aquí estem en aquesta societat així, I anem delegant responsabilitats, no? I nosaltres no som amos de la nostra vida, aleshores. No. Correcte. Deixem de ser amos. Nois, ja sabeu que passa molt ràpid. Ja? És que jo tinc el rellotge aquí al davant i el vaig veient, no? Ja s'ha acabat. Ja seria l'hora. Ja es veia. Doncs, escolteu, que bé, ens ho hem passat molt bé. I tant. Prejudicis... a banda, no? Sí. M'acomiado de l'excel·lentíssim. L'il·lustríssim. I l'il·lustríssim. I a tu, Susana, com m'haig d'acomiadar? Com a advocada? Tens alguna titulació així? No. Jo com a ésser humà i I va catxuta. És que ens oblidem d'això. Som éssers humans, abans que res. Doncs ens acomiadem d'aquest ésser humà, d'aquesta... bonica persona, la Susana. Gràcies per haver vingut i amb vosaltres, oients, recordeu, quan tornin els nens a l'escola, nosaltres aquella mateixa setmana, dimarts, a les 9 del matí, tornarem a ser aquí. Bones festes i bon any! Amor mío, estoy debajo del vaivén de tus piernas. Si estoy hundido en un vaivén de caderas. Esto es el cielo, es mi cielo.
amor fugado. Me tomas, me dejas, me exprimes y me tiras a un lado. Te vas a otros cielos y regresas como los colibríes. Me tienes como un perro a tus pies. Otra vez mi boca insensata vuelve a caer en tu piel. Vuelve a mí tu boca y provoca. Vuelvo a caer de tus pechos a tu par de pies. Labios compartidos, labios divididos. Ràdio Vic, 24 hores de música i d'informació. Els núvols són vermells i no ens
movem d'aquí i entre els teus cabells el sol marxa a dormir i sona una cançó, cantem tots a la una en el nostre racó, la vida no és tan dura amb els companys, avui fem una treva aquí no hi ha tortures, tots som Adam i Eva imatges sense filtre, ampolles de litre tardes de plaer en una vida de lloguer i una xina de la mina clandestina contamina com benzina s'incendia i dictamina l'alegria la pessigues amb els dits, ara no estàs per fer tuits quan els únics favorits són els quins dels teus amics traïm la lluna als peus del far no tenim pressa, no volem marxar l'estiu té la pell lluna, explica